La fermentació és com... O sigui, no moriria sulfaratint, sinó per els vapors. Tipo una base de puri. Sí, són tòxics. Les malles... És una mica començament. Una mica de paella. Després fa... Avui està fort. Sí, tant. Has esmorzat farem? Què la sala cap a tancida? És el pes que té això. Perquè... O sigui, és de calcular... No. O sigui, això per densitat puja. Aleshores el que passa aquí és que aquí hi ha 5 tonelades, doncs bé, 4 i mitja. Clar, has de superar una força de 120 quilos, més o menys, per fer això. No vas al gimnàs, no? No val, no? Està. Escolta, venim una temporada, venim a la Brema i... Que xulo! És el primer que costa, després ja està. Qui ho veu? Vol passar? Passa. S'han anat xafant a poc a poquet, és com si cuinesses. No pots trencar gra. No has de trencar gra ràpid, ho has de fer lent. Una mica menys de 2 metres. Ens tenim un filtre a sota per poder drenar una vegada hem acabat. S'ha d'estar una mica fort. Però no cal gimnàs, no? No, està clar. Home, no està bé. I això quantes vegades ho feu? 2 vegades al dia ara.